Més de 18.000 corredors i corredores han pres la sortida a la 36a edició de la Cursa de la Mercè, una xifra rècord en aquesta prova. Abans de sortir, però, ha tocat escalfar bé i preparar-se per completar els 10 quilòmetres d'una cursa molt emblemàtica per la ciutat. Bueno, jo crec que és un símbol per Barcelona i jo crec que s'ha de córrer i bueno, és una mítica que no s'ha de deixar de fer cada any. Córrer amb amics, l'ambient de la cursa i després, sobretot, poder aprendre alguna cosa sabent que tu has currat abans. L'avinguda de la reina Maria Cristina ha estat l'escenari d'inici i final d'una de les curses més populars de la ciutat. En part, gràcies a la gran afluència de participació femenina, que enguany ha arribat fins al 31%. A més, en aquesta edició, la solidaritat i la inclusió han tingut un paper fonamental. És important que la gent sàpiga que els diners que ells ingressen per córrer van tots íntegrament doncs, a les entitats i a projectes socials i esportius d'aquesta ciutat. I després també vull posar molt en valor aquest grup de persones que fan el córrer amb mi, doncs, que jo crec que és absolutament emotiu. La marea vermella que ha envaït els carrers de Barcelona ha demostrat, un cop més, la capacitat de la ciutat per organitzar esdeveniments esportius multitudinaris. Doncs un lujazo perquè vas per carrers que normalment hi ha cotxes, on no pots entrenar i bueno, la gent t'anima i no es pot demanar res més. Un corredor és tot. Vas recorriendo la ciudad, pasas por la ciudadela, no sé, es bonito. En vez de correr, yo que sé, todo por calles o así, aquí tienes más variedad de arquitectura, de todo. La verdad que se hace muy amena. Els guanyadors, uns habituals ja d'aquesta prova, han estat Drisla Kwaja en categoria masculina i Hasna Bahom en la femenina. La casa Barcelona, les 30 centinats, la guanyadora...